Creus que el color té el poder de canviar la manera com la societat entén o ignora la ciència? Sí, jo crec que el color és molt poderós. Tot i que jo una cosa que he vist, el públic més disposat ha sigut sempre dones i infants. Els homes els hi costa una mica, perquè jo crec que hi ha un punt emocional però que al final també fa que sigui llavors, com a mínim amb aquestes maneres de comunicar, és difícil d'arribar, no? Aquesta poca seriositat és atractiva per molta gent, però per altra no, perquè encara hi ha aquesta part acadèmica que ens costa molt de deixar anar. Jo sempre dic que la sensibilitat és la millor eina comunicativa i el color és una gran eina de sensibilitat. L'acadèmia ha pecat molt en aquest sentit de dir no, és que ha de ser superrigorós, és que ha de ser supertècnic. No? Jo crec que és sobretot una qüestió de saber l'acadèmia és l'acadèmia i després està el món exterior on hem de poder parlar de tot el que es fa allà d'una manera que pugui arribar al màxim de gent possible. I fer-ho a través de la sensibilitat no ha d'anar en contra de la rigorositat científica i ha de ser compatible amb l'art.